Significa un honor que els companys i companyes de Compromís hagin pensat en nosaltres per a que tirem endavant i ara el que volem és que servisca per a ampliar la majoria de persones que donen suport a Compromís per a tindre un govern més fort, que respongui millor per les comarques de Castelló i que ajude més a les persones treballadores d'este país. Ara ja sabem com és governar un país, que té contradiccions i té dificultats, però també sabem com fer-ho. Fins ara no havíem governat mai i també hem vist com podem avançar de veritat per millorar la vida de la gent. Hem fet moltíssimes coses, hem millorat la vida de tantíssima gent que ara quan comença el curs no ha de pagar els llibres, que no ha de pagar els xiquets als 2 anys, que les beques menjador són molt més àmplies, de tots els centres educatius que estem construint o la renda valenciana, és a dir, de tot el que hem avançat, però també sabem que tots aquests avanços han de ser-ne molts més. Hem d'ajudar a que el nostre sistema sanitari estiga molt més fort, que l'atenció primària tinga una molt millor atenció, que puguem seguir avançant en una millor ocupació, que la indústria valenciana, que la indústria de la ceràmica, per exemple, tinga tot el suport que necessita del seu govern. I per això fa falta que hi hagi un compromís encara més fort. I per tant anem amb moltíssima il·lusió i amb molta experiència, per tant, amb encara més forces que no les legislatures anteriors. Compromís som el partit que de veritat defensa els interessos de la gent normal, treballadora de tots els pobles i ciutats de les comarques de Castelló. Som els que de veritat xafem carrers, som els fills de les places i dels carrers de les nostres places, dels nostres pobles, i a més tenim una candidatura que representa la pluralitat de cada un dels pobles, ciutats i comarques de Castelló i de la província de Castelló. En aquest sentit, estem molt contents d'haver conformat un equip molt potent que a més coneix la realitat dels seus pobles, perquè la immensa majoria, per no dir la totalitat, de les persones que van al capdavant i que m'acompanyen a la llista són i han sigut regidors dels nostres pobles, coneixen la realitat de cada poble i de cada comarca, i aquesta proximitat és el principal valor que tenim a Compromís. Han defensat no només els interessos de les comarques de Castelló, sinó dels interessos del conjunt de les persones que viuen a les comarques de Castelló. Tenim els millors indicadors, tant econòmics com socials, com també, evidentment, de serveis públics de la història que hem tingut al País Valencià. N'hi ha menys persones a l'atur, moltes menys que quan vam arribar al govern. Les famílies han de gastar menys diners en els serveis bàsics fonamentals, l'escola, la sanitat. S'ha acabat amb el repagament que tenien les persones majors a l'hora d'accedir a molts medicaments. Tenim, de veritat, més inversió que mai. Estem invertint 10 vegades més que la dreta en construcció de centres educatius. Estem avançant també amb la renda valenciana d'inclusió i amb totes les prestacions que ajuden a la població més vulnerable, per tant, com la dependència. Per tant, hem avançat moltíssim, sí. Estem molt millor que abans quan mirem enrere, però és que no tenim prou. Som els que hem aconseguit, per exemple, una posició quasi unànim a favor de la ceràmica, de la indústria ceràmica de Castelló a Madrid, i això ha estat treballant des d'ací. No ho han fet els grans partits a nivell estatal, que després es pleguen als interessos del govern central. Som nosaltres els que reivindiquem les comarques de Castelló i ho fem amb coherència ací a les Corts, al govern de la Generalitat, sense tindre vergonyes, demanar i exigir al govern de l'Estat i, evidentment, també a Madrid. Peticions molt diverses. Les primeres, evidentment, és treballar per cadascun dels pobles. Cada poble té la seva necessitat i les seues reivindicacions davant del govern de la Generalitat. Des del quart institut ací a Vila-real, per a que hi hagi una FP molt més potent, que per cert estan els recursos per a tirar-lo endavant i que és una de les treballs que hem fet des de la conselleria que governa Compromís per a que siga possible ací a Vila-real, fins a continuar ajudant al sector de la ceràmica perquè la indústria tingui els seus llocs de treball o seguir avançant en aquesta millora del sistema sanitari públic valencià. És una de les reivindicacions més grans i nosaltres no només la defensem, sinó que la exigim, i així serà una de les màximes exigències també per al proper govern. Doncs reivindicar que Castelló no es queda al marge de les grans infraestructures i de les grans inversions que necessita les nostres comarques, i que no perquè som menys, que som la província amb menys població, siguem la província amb menys atenció per part del govern de la Generalitat. Això no pot ser, i així s'ha demostrat allà on hem estat. Hem estat invertint moltíssim més que pel població, que el pes poblacional tenim. Ha de seguir així perquè necessitem estar al costat de la gent de les comarques de Castelló i amb Compromís. Això passarà, com ha estat passant estos mesos i estos anys, i seguirà passant encara amb molta més força. Doncs, òbviament, del meu grup molt positiu, l'ha fet abans Vicent, abans que jo. Hem reobert escoles a la província de Castelló que estaven tancades, hem pogut ficar aquestes línies de 2 anys que han sigut molt ben acollides, però també els hem llevat als pares i mares aquella hipoteca que tenien quan tenien que endur un xiquet a la guarderia. Ara, gràcies als bons infantils, poden anar a una escoleta. Quan jo vaig arribar a les Corts, recorde que les beques de menjador mai eren completes, sempre hi havia un copagament, i el primer que feren fou ampliar-lo. Això només en educació.
per descomptat en sanitat, tot i que la província de Castelló té problemes molt greus, i Vila-real també, hem seguit avançant. De fet, una de les coses que hem fet recentment des de Compromís, que ha estat impulsada des de Compromís i des de la Plana, gràcies a un equip de professionals que n'hi ha en la Plana, que és de veres de categoria i pot ser el millor en el que són parts de baix risc, doncs impulsar aquesta casa de naixements que vindrà a la Plana perquè no podia anar al altre lloc. És l'hospital en millor valoració i és l'hospital que mereixia la primera casa de parts pública, que per cert el projecte ja està per a licitar-se este mes. A nivell de gestió a Vila-real hem fet molt i hem impulsat molts projectes de conselleria que malauradament, doncs, per exemple, aquest punt de trobada infantil ja deurien estar en funcionament, perquè com avançàvem abans, nosaltres des de conselleria així ho hem disposat, però burocràticament l'Ajuntament no ha avançat al mateix temps. Incrementar tot el que són el personal de serveis socials a Vila-real era important perquè teníem una gran demanda, sobretot en dependència, on a Vila-real també s'han notat els terminis. Jo recorde que una persona venia per aquesta prestació i tardava 2 anys en gestionar-se. Actualment, en els pitjors dels casos, estaríem parlant de 6 mesos, en el pitjor dels casos, per no parlar de la situació de la ceràmica. Quan hem vist que altres se creuaven de braços, nosaltres hem estat al costat de la ceràmica de Vila-real, nosaltres hem impulsat, Vicent ha impulsat aquestes ajudes a Madrid, que jo crec que en aquests moments és lo fonamental per al nostre poble. Tenim molt bones llistes i ahir ens veu en seguida el somriure, no? Perquè estem preparant unes llistes en candidates i candidats, però sobretot en moltes candidates joves, que teníem una minva ahir de joventut i de dones. Nosaltres som un partit que apostem també per aquest feminisme, i concretament presentarem llistes molt renovades, candidates joves però molt, molt fortes, acompanyades de l'experiència i de la sabidoria que aporten els col·lectius, i la veritat és que estem renovant i estem fent-lo amb molta il·lusió, i inclús arribarem a llocs on no havíem arribat abans, per la qual cosa nosaltres, ara que estem en aquest procés immersos, pensem que anem a oferir per a la província molt bones llistes, molts bons equips i sobretot molt de talent per a gestionar els pobles. L'objectiu és consolidar i ampliar aquesta representació, i de fet no és casual que quan vam presentar l'equip que volíem que ens acompanyara a les Corts Valencianes com a número 1 per a liderar-lo, anar jo mateix, però coordinant un equip molt potent en el que volem que estiga Mònica com a número 2, vam presentar a 5 persones, no en vam presentar a 4, que són els diputats que hem tingut en les 2 darreres legislatures. N'hem presentat a 5 perquè aspirem a seguir ampliant aquest suport, i per això estem segurs que aquest equip divers que hem aconseguit aglutinar, que està treballant ja pel conjunt de les comarques, que ho ha fet totes aquestes legislatures també, doncs serà una bona de les fortaleses que tenim. I a més sabem que per a les comarques de Castelló és especialment important que Compromís tinguem aquesta força, perquè som els que realment representem aquesta diversitat que té les comarques de Castelló. Tenim una candidatura que tant té persones de l'interior com de la costa, alcaldes de pobles menuts, regidors de pobles més grans i de ciutats, d'interior i de costa, que aquesta diversitat no es representa d'una altra manera que xafant poble, i territori, comarca com fem la gent de Compromís.